Últimament he recuperat el desig de guardar la meva música, de tenir-la. Sé que en ple 2026 sembla una idea una mica absurda, amb tants serveis de streaming disponibles, però fa temps que tinc una sensació creixent com de distància amb el que escolto. Potser és l'edat, pensareu, i no ho descartem, però crec que hi ha alguna cosa més. Quan vaig a casa de mon pare, sempre m'hi trobo totes les estanteries plenes de CDs i vinils de música de tots els estils, gèneres i èpoques. Un laberint d'àlbums que he anat adquirint i acumulant amb els anys. A casa sempre m'he escoltat molta música, i quan veig el pòsit de la col·lecció del meu pare, penso que és el resultat d'una cura durant dècades d'explorar, seleccionar i guardar. Explorar, seleccionar i guardar són gestos potents que ens arrelen al que escoltem. Una col·lecció pròpia no és cap flux infinit d'oportunitats, però la seva forma és la forma que li has donat tu. Et convida a tenir-la en ment, a relacionar-t'hi de prop, a reescoltar-la i revisar-la. De l'any 1999 a aproximadament el 2015 vaig mantenir i fer créixer una col·lecció pròpia de música, principalment en digital. Era una combinació de música ripejada de CDs, comprada per internet i sí, també baixada de sistemes P2P, d'igual a igual, com Napster o Soulseek. Recordo gaudir moltíssim buscant novetats, investigant nous artistes i mantenint la meva col·lecció endreçada, com qui cuida d'un jardí. Però a principis dels 2000 es va estendre el fantasma de la pirateria i la indústria discogràfica es va posar en peu de guerra per intentar frenar o domesticar el fenomen de la música digital. Les denúncies de Metallica i de Dr. Dre van accelerar el tancament de Napster, però la cultura del P2P va seguir creixent, així que la nova estratègia va ser perseguir usuaris i multar-los. A l'estat espanyol, l'estratègia va ser imposar el cànon digital. Es feia pagar a tothom una taxa per contrarrestar la baixada d'ingressos de la indústria. Però el món de la compartició musical P2P també tenia una cara bonica. Et baixaves un disc d'un artista força reconegut i trobaves una carpeta que posava bonus. If you like this, you will like that, que algú havia afegit allà des tranquis amb música dels grups dels seus amics o de la seva ciutat. Era un camí per descobrir música impossible de trobar de cap altra manera. La por al món de les descàrregues lliures ens va fer passar al sistema de streaming per subscripció. Les discogràfiques van acceptar Spotify com una mena de mal menor que permetria que recuperessin una mica el terreny. La meva col·lecció va quedar perduda entre discos durs, ordinadors antics i ara farà més o menys una dècada que hem deixat de descarregar música. Avui la música digital s'ha convertit en un sistema de lloguer. Ja no tenim música, la lloguem una estona. El gran fantasma de la pirateria ha desaparegut, però hi han guanyat els músics. Gràcies a l'abaratiment de les eines de producció, tenim més artistes, escenes i vida musical que mai. Però tot aquest món viu cada vegada sota més pressió i obligat a passar per uns tubs cada vegada més estrets i asfixiants. El músic és l'usuari més captiu de l'internet actual. És qui està condemnat de manera més agressiva a construir permanentment una identitat digital atractiva per fer-se escoltar. La seva feina ha passat de ser fer música a mantenir un flux d'atenció hiperactiu. Si no vol desaparèixer, no ha de parar de produir posts, stories, promos, etc. en la roda de hàmster d'Instagram, TikTok, YouTube i Spotify. A las personas no les interesa tu canción. A las personas lo que les interesa es lo que tu canción puede hacer por ello. Quantíssima energia dedicada a vestir un personatge, una estètica, un ganxo, que en un ecosistema menys opressiu seria dedicada a cuidar una escena, a gaudir del procés i a fer-lo amb més llibertat. Tant pels artistes com pels escoltadors, aquestes plataformes, a més, han imposat un criteri únic d'èxit. La llista dels més venuts ha existit tota la vida, però una gran quantitat d'artistes eren valorats a partir d'altres punts de vista. Bandes obscures de culte, artistes associats a moviments polítics, les bandes dels amics dels teus amics. Cada escena tenia un sistema propi d'indicadors per valorar l'èxit i per generar expectatives. A les plataformes de streaming, en canvi, s'imposa un sol indicador, el dels X oients mensuals, que esborra tota la diversitat d'èxits possibles. A més, el panorama de les plataformes s'està enfosquint dia a dia. La música generada per IA ja ocupa 3/4 parts del catàleg de Spotify i el disseny de la plataforma allunya els usuaris de la reproducció d'àlbums cap a una escolta algorítmica i passiva, en la que tot caduca més ràpid i on recordar el que t'agrada és difícil. Tot està pensat perquè escoltem cap endavant, mai cap enrere, i perquè la finestra d'oportunitat dels artistes per presentar els seus projectes sigui el més estreta possible. I tot això sense parlar de l'absurditat d'haver de pagar fons d'inversió com Morgan Stanley o BlackRock per escoltar les cançons dels teus grups polititzats favorits. Aquest pas de les col·leccions independents als serveis de streaming es va fer en nom dels drets d'autor. Però exactament quins són aquests drets? Tenen els artistes drets més enllà dels royalties? Tenen dret a poder fer el seu procés creatiu tranquil? A la intimitat?
a relacionar-se amb la seva comunitat sense algoritmes pel mig, a col·laborar amb altres artistes pel plaer de fer-ho i no per estratègia. En definitiva, tenen dret a no haver de ser creadors de contingut algorítmic? Potser ha arribat l'hora d'ampliar el concepte dels drets d'autor i superar la idea que aquests drets són, en el fons, exclusivament una mercaderia de les grans discogràfiques i plataformes. Guardar la pròpia música no és cap retorn purità al passat. És reivindicar una relació més sobirana amb la cultura, de poder-nos-hi apropar sense soroll, sabent que hi serà avui, d'aquí 10 anys i d'aquí 40, i que la podrem compartir amb els amics i la família. Jo estic intentant independitzar-me d'aquest sistema. A mesura que la meva col·lecció torna a créixer, vaig sentint que recupero un vincle més directe amb la música que m'estimo. Guardar la música és també oferir una alternativa als artistes i músics, donar-los l'oportunitat de crear en un entorn més lliure. Potser és un gest petit, però és un dels molts que podem començar a fer per convertir el nostre internet en un lloc més just i habitable.